Hi ha llocs únics que desperten els cinc sentits. Llocs en els que tornem a somiar o comencem una amistat de veritat. Boscos on descobrir que la felicitat és estar units. Algunes platges s'han rendit davant d'un primer petó i en aquesta muntanya rendir-se no està permès. Cada paisatge és tan diferent com les persones que els visiten. Persones que ens expliquen les seves històries i les seves il·lusions. Persones que s'abracen i que somriuen perquè saben que cada dia surt el sol. Aquests llocs us troben a faltar. Per això, quan tot passi, seguiran on sempre. Esperant que torneu, perquè Catalunya és millor amb vosaltres.